11 mesos després de la declaració de l'estat d'alarma, continuem a Catalunya amb més atur, menys ocupació i més precarietat laboral i social. L'atur augmenta en més de 117.000 persones en respecte al febrer de l'any passat. Augmenta entre les persones joves, entre els majors de 45 anys, entre les persones d'origen estranger i també entre les dones. Aquest augment de l'atur ve acompanyat també d'una destrucció d'ocupació. Més de 81.000 llocs de treball s'han destruït en un any. I això demostra la volatilitat del nostre mercat de treball, que està basat en els baixos salaris, en la temporalitat i en la precarietat. Per això, quan es reactivi l'economia, és absolutament necessari que es faci sobre unes bases d'un mercat de treball que sigui més just, que sigui més equitatiu i que sigui més equilibrat. I per això és absolutament necessària la derogació de les reformes laborals. També és necessari augmentar el salari mínim interprofessional. Això millorarà la situació de milers de persones, sobretot dones i persones que estan en una situació de vulnerabilitat. Més del 48% de les persones que estan en situació d'atur no cobren cap tipus de prestació, i això significa que tenim a Catalunya més d'un milió i mil persones que estan en risc de pobresa o d'exclusió. La renda garantida no arriba a totes aquestes persones i l'ingrés mínim vital tampoc. Per tant, cal ampliar l'escut social, cal ampliar les ajudes per totes aquestes persones que estan patint la situació de crisi sanitària, econòmica i social. Tenim més de 190.000 persones que estan en situació d'ERTO i 52.000 ho estan des de que va començar la situació de crisi sanitària. Aquestes persones també necessiten ajudes perquè porten molts mesos patint baixos salaris.